te lo lancio. Con la banda. Taco. Ya está bien. Tira. Dopo la Johnny, dove va? Buona, che ti c'è tutto Non ti stai controllando.
toca. Sí. Eso, tío. Corre, Lluc, corre! Entra dins. Tanca la porta! Aguanta el home. Oh, bona! Ha sigut un partit, el resultat enganyós, potser, perquè no ha existit la diferència en el joc que reflecteix el marcador. A pesar d'això, a la primera part hem tingut bastantes ocasions, els hem agafat. Suposo que era perquè hem estat molt ben col·locats al camp, tant en defensa com en atac, els hem creat 4 bones ocasions a la primera part, i a la segona part jo em pensava que potser el Flix apretaria una miqueta més, no? Bueno, no ha sigut així, però la primera part ha estat molt disputat. Tot i que hem tingut més ocasions, jo penso que la primera part ha estat molt disputat i bueno, el Flix ja sabem que és un equip amb molt de potencial. Ficar potser una miqueta més d'intensitat en el joc que l'equip rival. Ja et dic, hem estat molt ben plantats al camp, hem estat l'equip molt juntet, les línies juntes, equilibràvem ràpidament quan hi havia situacions de contra, equilibràvem bastant bé les línies i quan l'equip, estos moments de transició, ficàvem la intensitat que potser no vam ficar la setmana passada, no? I això ha fet que, bueno, el joc col·lectiu de l'equip i després l'esforç individual ha fet que
pues al final arriben a aquest resultat contra un equip com és el Flix, que bueno, se suposa que és dels que ha d'estar dalt, no? Bueno, la veritat, un resum, la veritat és que estic bastant enfadat més que res, perquè avui em pensava que els jugadors donarien més la cara, no? Ho sento dir, no sabeu que no critico mai, no m'agrada criticar els jugadors, però és que ha faltat molta actitud i compromís. I em sap greu més que res, sempre ho dic, em sap greu per la gent que ens segueix, la gent que s'ha desplaçat, la gent que ha dinat aviat avui per veure'ns jugar, i la veritat, no hem donat la cara en cap moment del partit. Mira, l'àrbit, la veritat, bé, no hi ha estat, és un àrbit que pel que sigui no tenim la sort amb ell, sembla que sempre en decisions ens perjudica una mica, però tampoc és el culpable de la derrota, no? Perquè el primer gol que ens fan a pilota parada, l'àrbit no té res a veure. Allò és una vegada que estem badant, no estem pel que hem d'estar, ens ha marcat el primer gol i el segon gol també ha sigut un fall en defensa. Hem de canviar el xip, si volem fer alguna cosa en aquesta lliga hem de sortir, com vam sortir l'altre dia contra el Villalba, no? Vam sortir a totes i hem de sortir al 100% en tots els partits. Bueno, l'Oleguer ja feia dies que aquest genoll ja li feia mal, és una baixa important, si no el podem tindre pel diumenge no sé com anirà la setmana, però bueno, si no està ell doncs es jugarà un altre, no? I Riera, bueno, Riera sempre ha tingut problemes, és difícil que acabi els 90 minuts perquè surt d'una operació molt delicada, però bueno, són dos baixes importants, però bueno, tenim gent de sobres per suplir aquests jugadors. Vull dir, la prova ara que tenen l'oportunitat jugadors que han estat a la banqueta, tenen l'oportunitat de demostrar en aquests dies, si estan de baixa aquests jugadors, ells donen la cara per l'equip, que és el que vull. Bueno, doncs serà un partit difícil al camp del Pinell. Jo vaig estar molt temps allà, al camp del Pinell és un camp que els favoreix molt a l'equip de casa, i només podem anar i només podem treure algun punt allí i guanyar el partit si lluitem tot el partit com a jabatos i guerreros, no? Perquè si no ens la mirem i tot això no guanyarem el partit. Jo aquesta setmana mentalitzaré els jugadors que hem d'anar totes perquè el camp del Pinell serà un camp difícil.